continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia i bona ràdio. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dijous, 19 d'octubre. Avui és el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama i d'aquesta qüestió volem parlar durant els propers minuts amb el nostre convidat, amb Fede Dan, el president de l'Associació contra el Càncer a Tarragona. Fede Dan, molt bon dia. Molt bon dia. Què representa tenir una data com aquesta, la del 19 d'octubre? Pues representa que ens en recordem de molta gent. Hi ha molta gent que a vegades pateix en silenci una malaltia, el dia a dia ens supera i el dia a dia fa oblidar coses molt importants i crec que és bo que tinguem un dia de pausa, de tranquil·litat, de pensar i en recordar-nos que segurament tenim molta gent al nostre voltant que està patint aquesta malaltia. És molt difícil que coneguem una família de Tarragona que no conegui, que tingui un familiar que ha patit algun tipus de càncer. I en concret aquest dijous pues, celebrem el Dia Mundial contra el Càncer de Mama. El càncer de mama, per cert, que en els darrers anys ha tingut una visibilitat que no havia tingut mai fins ara. Suposo que això, des d'una entitat com la vostra, ho noteu en positiu. Nosaltres ho tenim per això. Creiem que és molt important visibilitzar aquest tipus de malaltia i és molt important per diverses raons. En primer lloc, perquè els familiars i els malalts es sentin acompanyats i vegin que la societat està treballant per ells i els està intentant ajudar d'alguna forma possible. I en segon lloc, perquè crec que aquest acte solidari, aquest acte de paradors a la societat fan que hi hagi moviments solidaris que ens ajuden a buscar diners i recursos econòmics perquè puguem fer recerca, que a dia d'avui és fonamental per poder erradicar aquesta malaltia. Per aquest dijous, l'associació ha organitzat una cadena humana solidària contra el càncer de mama i, a més, recordem que el proper diumenge tenim la 8a cursa Woman Race que organitza el Cort Inglés. Són activitats, entenc, Fede Adán, per recaptar diners, no?, i per avançar en aquest camí de la recerca? Per les dues coses. En primer lloc, com es deia, per visualitzar-nos i, en segon lloc, per recaptar recursos econòmics per poder fer recerca. Fem molts actes. Aquests que has dit tu potser són els més principals. El dijous al carrer Major de Tarragona intentarem omplir-lo de persones i si poden vindre amb un color de color rosa amb qualsevol prenda encara millor per visualitzar-ho encara més. Intentarem omplir tot el carrer Major de Tarragona a 11:45 i en aquell mateix dia doncs, hem demanat que diferents edificis públics com pot ser l'Ajuntament de Tarragona, l'Ajuntament de Salou, l'Ajuntament de Reus, la subdelegació del govern, la Torre de Rosa dels Vents doncs, tinguin aquell color rosa que simbolitza una mica la lluita contra aquesta malaltia. També el diumenge fem potser l'acte més emblemàtic o que més crida l'atenció per la participació de gent que hi ha, no? Que és la Woman Race, que fem amb el Cort Inglés, al qual també donem les gràcies per la seva aposta decidida, perquè sé que hi ha molts municipis que els agradaria poder fer-la i que el Cort Inglés segueix apostant per Tarragona i, per tant, des d'aquí agrair la seva voluntat de que segueixi aquesta carrera a Tarragona. Sí, perquè és la 8a edició i des del primer dia ha estat a favor de l'Associació contra el Càncer. Sempre ha estat així i, gràcies a Déu, anem superant sempre el número d'inscripcions. L'any passat vam fer 2.300 persones i a dia d'avui ens vam ficar com a fita arribar a les 2.500 i ens faltaven ahir, sense comptabilitzar la gent que s'hi ha pogut apuntar entre ahir i avui, ens faltaven 45 persones. O sigui que arribarem a la fita que ens havíem marcat. Clar, avui fem l'entrevista com a mitjà de comunicació. Moltes vegades ens en recordem, no?, d'això dels dies mundials, com en aquest cas del Dia Mundial en la lluita contra el càncer de mama. I estem citant aquestes activitats més destacades o més vistoses, les que arriben més a la població. Però després, una mica en el dia a dia, l'associació, una entitat com la vostra, què fa? A què destina els esforços especialment? Nosaltres tots els esforços que fem és per donar cobertura a la gent que ja té diagnosticada una malaltia. O sigui, nosaltres no diagnostiquem malalties, nosaltres no tenim un metge que digui vostè té aquesta malaltia, sinó que ve una persona que ja ha estat diagnosticada en un centre hospitalari o un centre assistencial, ens ve a l'associació i nosaltres tenim diferents professionals. Tenim psicòlegs, perquè evidentment patir aquesta malaltia és un cop molt fort psicològic, no només pel malalt, sinó per tota la família, i intentem acompanyar-los i marcar pautes de comportament o protocols d'actuació davant d'aquesta malaltia. Tenim diferents fisioterapeutes, perquè evidentment també el cos, després de sessions de quimioteràpia, radioteràpia o sessions assistencials, pateix, i per tant volem donar-li cert moviment, certa actuació física amb aquestes persones, i tenim treballadores socials que s'ocupen de buscar recursos, de buscar més ajudes assistencials a aquestes persones que moltes vegades tampoc tenen recursos econòmics. A quanta gent d'alguna manera ajudeu, pues, doneu suport? L'any passat vam estar al voltant de 400 persones que vam poder assistir. Aquestes persones, aquestes dones que pateixen càncer de mama, psicològicament tenen algun tipus de suport? Reben això, ajuda
psicològica, perquè aquí hi ha un tema físic, però també hi ha un tema emocional claríssim. Des del moment que entren per la nostra porta, les persones que hi vulguin, evidentment, venir, doncs, tenim dos psicòlegs que tenen com a única missió exclusiva ajudar aquelles persones que han tingut aquesta sotregada tan forta en la seva vida i que evidentment no és només un cop físic, perquè evidentment el tractament de la malaltia té unes conseqüències físiques, sinó que també mentals, no? Perquè a vegades també el cap fa molt. La forma que puguis entomar aquesta malaltia, la forma que puguis entomar aquest tractament, doncs a vegades pot ajudar a que ho portis millor, ho portis pitjor, la família te pugui donar un suport més important, intentem acompanyar-los en la mesura de lo possible. I el tema de la recerca, quan parlem de la prioritat, no? de seguir investigant, que això és evident que no forma part de les competències de l'associació, sinó dels experts, dels metges. Això, bàsicament, aquests diners es destinen a centres sanitaris d'aquí, a grups de recerca d'altres llocs del país? Nosaltres tenim dintre l'associació creada una fundació, la Fundació per la Recerca de l'Associació contra el Càncer. Aquí cada any es destinen molts milions d'euros a projectes competitius. És a dir, nosaltres obrim una convocatòria pública que a dia d'avui està oberta en diferents modalitats, des de beques predoctorals perquè un noi pugui fer una tesi doctoral sobre algun àmbit concret, fins a àmbits molt més especialitzats per equips de sanitaris professionals, de centres hospitalaris o de professors universitaris de l'àmbit de les ciències sanitàries. Cada any es dona cobertura a aquests projectes competitius, es poden presentar a qui vulgui, i hi ha un tribunal que decideix quin d'aquests projectes té que resultar guanyador d'aquesta beca econòmica o aquesta ajuda econòmica per poder invertir. L'any passat estem parlant que vam destinar quasi 4 milions d'euros en tot Catalunya per la recerca. Aquí a Tarragona vam tindre una beca l'any passat per un doctor de l'Institut Pere Virgili de quasi 200.000 euros per una recerca molt relacionada amb el tema del càncer de mama. Aquesta convocatòria, la d'aquest any, està oberta? Està oberta. Això són convocatòries anuals? Anuals. Hi ha diferents 4 o 5 convocatòries, cadascuna té una periodicitat diferent, però es treuen anualment, i a la plana web de l'Associació contra el Càncer tenen tota la informació i qualsevol persona hi pot presentar. És més, nosaltres el que volem és que es presenti com més gent millor, inclús del territori. Ens agradaria que molta més gent de Tarragona pogués fer aquest pas endavant, ja siguin equips professionals de Joan 23, de Santa Tecla, de Sant Joan de Reus, de Verge de la Cinta, perquè nosaltres englobem tota la província i ojalà tinguéssim aquests professionals que volguessin donar aquest pas endavant i que poguessin compaginar-ho amb la seva feina diària per buscar recerca, per investigar en temes relacionats contra el càncer. Amb el gra de sorra que posa l'Associació contra el Càncer de Tarragona i amb els grans de sorra que posen altres entitats i altres institucions, des d'una entitat com la vostra, esteu satisfets dels avanços en recerca o caldria fer... fer molt més? Crec que la recerca mai és suficient. Crec que tot el que sigui recerca, evidentment, benvingut sigui, però crec que és un tema que a dia d'avui, encara que s'han fet molts avanços en el tema del càncer, és una malaltia encara que no hem trobat el punt d'inflexió per erradicar-la o per fer un tractament que tingui un èxit molt, molt gran. I per tant, crec que a dia d'avui, encara que evidentment hem fet molts avanços, crec que encara tenim molt de camí per recórrer i com més recerca, doncs, evidentment, aquest camí intentarem escurçar-lo. La clau de tot plegat és detectar la malaltia el més aviat possible? És bàsic. En aquest tipus de malaltia, un diagnòstic molt precoç, molt, molt, molt ràpid, és fonamental perquè pugui superar amb èxit aquesta malaltia. Per tant, les revisions periòdiques, no? Nosaltres el que demanem és que la gent es faci cribatges, que la gent faci revisions periòdiques i si algú que si es troba un càncer amb una certa premunt en el temps, les possibilitats d'èxit són molt grans. Estem parlant que en el càncer de mama, en els darrers 5 anys, el 85% de les persones que ho han patit ho han superat. Per tant, crec que és molt important i fonamental que la gent es conscienciï i que pugui fer-se les pertinents revisions o els pertinents cribatges a efectes de poder determinar i veure si realment tenen aquests indicadors sanitaris que poden fer pensar que tens aquesta malaltia. Per la vostra experiència, sí, pel contacte, per la vostra activitat quotidiana com a associació, teniu la sensació que les noves generacions són molt més conscients i, per tant, les dones més joves, les generacions més joves, són especialment conscients d'aquesta problemàtica o no? O al revés? O pot ser un tema més d'edat? Crec que és un tema més d'edat. A mesura que la gent es fa més gran, pren més consciència. Pren més consciència. El cos es va oxidant, a poc a poc te dones compte que aquella cosa s'ha de cuidar més. Quan ets jove, el dia a dia, l'activitat física... No hi penses. No hi penses tant i no penses en aquests problemes i a mesura que va passant el temps, com és llei de vida, vas pensant que poden
que seria millor fer revisions puntuals. Les jornades com la del dijous és per això, és per conscienciar la gent, perquè la gent se'n recordi, com et deia abans, que tingui un moment de pausa en la seva vida frenètica quotidiana, pensi que aquesta malaltia i pensi que potser pot destinar una part de la temporal de la setmana que sigui a fer una revisió sanitària. Doncs coincidint això amb el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama, avui hem parlat d'aquesta qüestió perquè del que es tracta és de visibilitzar, d'extendre aquesta conscienciació al conjunt de la població, activitats organitzades aquest dijous, també la cursa de diumenge que veurem pels carrers de Tarragona de bon matí, amb totes aquelles samarretes de color rosa que identifiquen també aquesta cursa de la dona, la Woman Race que organitza el Corte Inglés. En fi, tot això són activitats promocionades i diners que van destinats a l'Associació contra el Càncer de Tarragona i, en definitiva, a la recerca. Fede Adán, president de l'associació, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies per convidar-me, perquè, com sempre dic, que vinc a un mitjà de comunicació, sou el nostre altaveu i ens feu arribar a moltes, moltes persones que nosaltres no podríem fer-ho. Doncs és un plaer parlar també de qüestions com aquesta solidàries. Avui, que és el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama, Fede Adán ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona.